Bona tarda a tots els que estan aquí. Bona tarda. La primera pregunta, i quasi és obligada, anar a l'Albert. Bueno, presentarem l'Albert Font, és el president de la Marca de Muntanya Activa de Vic. Tenim el Sílvia Vidal, que és escaladora de cim, de parets. I el Albert Bosch, que és escalador, que ha fet els 7 cims i des de la conferència que ens ve a donar aquí avui en el Mercat de Muntanya. Mm. Bona tarda, i la primera pregunta seria... costa molt muntar el Mercat de Muntanya i suposo que moure molta gent, no? Perquè tot sí, bé. Costa molt, però fa molts mesos que hi estem treballant. Una cosa que és tan costosa que ho és, s'arregla doncs, havent-ho fet amb molt de temps. La veritat és que, com que fa molt temps que ho tenim treballant, doncs, més o menys està sortint com teníem previst, sí, sí. La gent que ha vingut és de tot arreu de Catalunya, no és només d'aquí de la comarca de... Hem convocat a tot arreu de Catalunya, sí, sí, hem pretès fer una cosa que sigui d'un àmbit més gran que només el de l'Osona. Uh-huh. Les activitats totes criden molt l'atenció, sobretot la del globus o de l'escalada en la Xemeneia del Sucre, però també hem vist que la gent està molt repartida en sí. Totes les zones. Sí. Els meus veïns, l'acceptació està sent igual per tots els... de les activitats, no? Sí, perquè hem fet publicitat i ens hem adreçat a tot el lleure outdoor. Per tant, el que hem pretès d'alguna manera és que hi hagi sinergies entre les diferents aficions aficions del món del lleure outdoor. La idea és que hi hagin moviments i que a dintre del recinte firal tots els expositors que hi han estiguin contents, perquè no només ve gent que sempre ja els ve a comprar els piolets amb ells, sinó que ve gent que no ha comprat mai piolets i que veu que es poden fer servir amb un simulador i que pot, igual l'usuari doncs, s'anima a fer activitats noves. Ja per igual grups de clubs, diguem, clubs privats o de socis i empreses de lleure? No, hi ha més empreses privades més que... Empresa. No, aviam, de clubs n'hi ha 180 i pico, de 180 clubs adherits al Mercat de Muntanya que ens han donat suport i que han promocionat el nostre esdeveniment i que han fet que hi hagi molta gent. Mm-hmm. Però els clubs no tenen tants motius per venir, és a dir, no tenen tantes opcions d'aconseguir més socis, mm-hmm. i en canvi sí que les empreses tenen més motius per venir com a expositors. Mm-hmm. Els clubs estan ens estan ajudant més amb les organitzacions de les activitats. Molt bé. La idea de fer el Mercat de Muntanya Activa fa molts anys que està en marxa? O aquest any ha sigut més...? Vam començar el desembre aproximadament a parlar-ne, el desembre de l'any passat, i vàrem començar a treballar fort des del juny d'aquest any. Però com a Mercat de Muntanya... Com a Mercat de Muntanya Activa. Sí, com a Saló de la Muntanya, o com a de neu, o com a Fira de Muntanya, hi ha hagut diverses alternatives. Mm-hmm. Com això fa 30 anys, aquest any celebrem el 30 aniversari. Perfecte. I ara amb la Sílvia el que ens sorprèn més de la seva història és el d'estar penjada tant temps amb una paret vertical. Ens hauria sigut un mes o 25 dies? 25 dies. 25 dies, no? Mm-hmm. Quan estàs allà dalt, no penses què hi faig aquí dalt? Bueno, és com... són 25 dies, llavors hi ha moments per tot, però en general estàs allà amb ganes d'estar allà, no? Mm-hmm. Passa que l'últim cop ha sigut més dur per les condicions climatològiques i així, hi havia moments que sí que pensava què coi foto aquí, però bueno, amb molta motivació i amb moltes ganes d'estar allà, llavors en seguia. No, de fet, ho has fet sola, no t'acompanya ningú, no portes equip d'assistència... No, anava totalment en solitari, sense ningú en el camp base, sense cap telèfon, sense satèl·lit ni res. Mm-hmm. Aleshores, has de carregar tu sola, sempre que n'he fet moltes escalades, sempre vas carregada amb tot l'equip necessari, o sigui, ja tens previst aguantar aquests dies, o sorgeix sobre la marxa, el que tinguis que quedar-te un mes en un posto penjada? No, bueno, ja tenia poca informació en aquest cas, perquè només tenia la fotografia d'una paret, però mm-hmm. més o menys calcules l'alçada que deu tenir, fas un càlcul de logística, de menjar, material i tot el que puguis necessitar per estar allà penjat. Aleshores, el fet que quan estàs allà dalt, bueno, és un repte personal el fer aquest tipus d'escalada o és perquè simplement és bueno, anar a provar fins on t'arribo o fins al meu límit? Bueno, és el mateix una cosa que l'altra, no? Evidentment és un repte personal perquè bueno, és una cosa que et passa un moment pel cap, et planteges aviam, puc fer o no puc fer i dius, bueno, doncs ho provo, no? Perquè no tens la certesa fins que ho has acabat de fer, no? Perquè no és només tu, sinó les condicions climatològiques i altres factors externs que no depenen de tu, no? I hi ha moltes variables, però evidentment és una cosa molt personal, no? Unes ganes de dir, va, vull fer-ho, no? No et poden obligar i dir-te, vés a fer això, perquè diràs, sí, puja tu.
estigues allà 25 dies, si no tens realment ganes. No? I el tema de fer aquest tipus d'escalada diferent a les convencionals, per dir-ho d'alguna manera, com sorgeix? Com es subvenciona? No, com et sorgeix? O sigui, si un dia tu dius vull pujar, vull dedicar-me a pujar parets verticals, sí, i comences a escalar o vens d'altres... Bueno, és un procés, és una progressió, no? L'escalada que jo faig és l'escalada artificial, que és una dels tipus d'escalada que hi ha dins de tota l'escalada, no? Podríem parlar d'alpinisme, d'escalada esportiva, d'escalada artificial, no? És com quan parlem d'esquí, hi ha molts tipus d'esquís, no? Un no exclou l'altre. Llavors jo vaig començar doncs, fent vies llargues per aquí a Catalunya i després ja vaig anar sortint i mica en mica vaig anar veient doncs, que hi havia la possibilitat de quedar-te a dormir allà a la paret i estar més dies, no? I això em va cridar l'atenció. Mm. Molt bé, gràcies. A vosaltres. I Albert Bosch és escalador de cims, també fas com ella aquest tipus d'escalada o és més alpinisme? Sí, és molt... A mi no m'atreveixo ni a dir la paraula alpinisme. Més muntanyisme, no? En general, perquè el tema de les definicions és molt complicat, sobretot en el meu cas, perquè jo no sóc un alpinista expert en absolut. Jo m'agrada molt la muntanya, fa molts anys que faig muntanya, sobretot als Alps, d'aquí poder sí que et puc dir una mica alpinista, però més als Alps que als Pirineus, però a mi m'agrada més el concepte més aventura, perquè faig, de fet, toco diferents activitats diferents i les intento fer sempre amb dignitat, a un nivell prou alt, però jo sé que no estic mai a l'elit de cap esport dels que faig. I el projecte dels 7 cims sí que m'ha fet endinsar molt en el món de la muntanya, però bueno, ara poder estaré, calculo, uns 3 anys sense fer cap cim compromès o alt, o especialment difícil, no? Faré altres tipus d'aventures durant aquest any, aquests temps. Bé, el teu en general és tocar tots els temes d'aventura, o sigui, tots els... Bueno, tots no, tampoc. Tampoc no vull donar la imatge d'un tastaulletes que ho prova tot, allò em van fer, puenting un cap de setmana, no. O sigui, faig les coses, intento fer-les bé, amb molta experiència, em poso amb les coses compromeses, els reptes de veritat, quan penso que tinc l'experiència o els coneixements suficients, perquè la majoria d'activitats que fem o que faig comporten risc, no? Excepte l'ultrafons. L'ultrafons és un, o sigui, les carreres de llarga distància, maratons de varis dies, al desert, o ara mateix venim de les Elba de l'Amazones fa menys d'un mes i tot això, són les úniques que requereixen molta perseverància, molt esforç, però no tenen compromís, perquè allà ni et trobes malament, aixeques la mà i te'n vas a casa, no? Abandones i ja està. En canvi, quan estàs en una muntanya penjat, com la Sílvia, jo no he estat mai en les condicions d'aquestes, ni m'ho plantejo, o tan sols pujant a l'Everest, que encara que sigui una muntanya més transitada, no, evidentment no hi vaig sol, i jo sí que vaig amb xerpa, però bueno, quan et passa alguna cosa allà, no aixeques la mà i te'n vas, no? Pots palmar, no? O al McKinley, o anant en moto al desert sol, o fent determinades coses que comporten risc, que és la diferència a vegades entre determinat tipus d'aventures o determinats tipus de purament d'esport i prou, no? Quan estàs en una altra font d'aquest, doncs com els Sables o com aquesta de l'Amazones que dius, et passa com a ella que penses en algun moment què faig aquí quan està a casa o practicant? No, rectifico, ella no ha dit això, no ha dit això, i m'ha agradat molt el que ha dit, a més, ella pensa que té ganes d'estar allà, que és la diferència, la diferència fonamental, quan fas coses que són pringades, al final són coses que pringues molt, no? Perquè estàs malament, menges malament, pateixes, en ultrafons concretament es rebenten els peus, butllofes per tot arreu. Si penses que vols estar a casa, és absurd, no? Vull dir, a més no rendeixes, no fas les coses bé, i a més és absurd preparar unes coses tan complicades per no disfrutar-les, no? Hi ha gent que és cert fent aquestes coses que el que disfruta més és explicant-ho abans i explicant-ho després, i quan està allà només pensa quan s'acaba, no? I jo crec que és el trist d'això, el maco realment és fer l'activitat, són activitats molt especials, que sí, que pringues una mica, però és relatiu el que pringues en comparació amb el que t'aporten, no? És moltíssim. La veritat és que suposo que sempre aquest tipus de carreres o de curses, sempre la gent us sou els mateixos, més o menys, i arriba un moment que ja sou com una gran família, imagino, potser de corredors i... Sí, bueno, tant en muntanya com en els diferents àmbits en què moc, sempre al final hi ha unes comunitats que es van trobant, no? Però, vaja, són famílies molt amples, i tots, ella ho ha dit, per exemple, amb l'escalada, només amb escalada hi ha tants tipus d'escalada que hi ha que només toquen roca, hi ha que només fan gel, no, quasi, no, una no es clou l'altra, però n'hi ha gent que pràcticament només fa escalada artificial. Doncs va, hi ha gent que, per exemple, als Himalaies no hi va mai, hi ha gent que només va als Himalaies, vull dir que va dues vegades l'any, vull dir, al final són mons que cada cosa sembla molt el mateix tot, i bueno, amb l'ultrafons mateix, em pensava, quan vaig fer el Mar dels Sables, que només hi havia allò, que era el màxim, i he vist que no, que era el principi, no?
milions de carreres i mil tipus i bojos de tot tipus i mai t'ho acabes, no? I sempre són mons diferents. Suposo que quan comences amb aquesta activitat t'enganxa que quasi el cos t'ho demana, no? Anar a provar a veure fins on pots arribar. Sí, jo crec que el cos t'ho demana i la ment, no? I és més, al final és un estil de vida, no? Per exemple, jo ara tinc 94 anys i no m'he dedicat a fer aventuretes des dels 40 perquè he tingut la crisi dels 40. Fa des dels 18 que foto coses una mica fora de lo normal o ambicioses. I al final es crea un hàbit, no és un hobby per mi, eh? És un hàbit i un estil de vida que no aconsegueixo quasi deixar de fer-ho. No? Una manera d'afrontar la vida i viure-la, en el meu cas, com una aventura en general, no puntual. Pròxims projectes per tots dos, què tenim en vista? Jo descansar. Descansar? Sí. Home, de 25 el primer patint. Projecte és aquest i espero que duri una temporadeta. Jo, el problema meu és que com toco diferents tecles, descanso aquest cap de setmana, veus? No, aquest cap de setmana descanso perquè em vaig lesionar el cap de setmana passat. I és el problema, perquè estic preparant un projecte pel 2013, un pel 2012, un per finals del 2011, d'aquí dos mesos me'n vaig al Dakar, a l'abril me'n vaig a la Marató dels Sables, i clar, i tot això no és anar-hi i entrenar, això és el més fàcil, anar-hi i entrenar, home, està molt bé, però és el més fàcil. El més difícil és muntar-ho i buscar el pressupost. I la comunicació i la logística, això és el més difícil. I clar, hi porto un pollo que no me l'acabo. I descansar, almenys mentalment, impossible. Però bueno, és el que toca, no? Ja m'agrada. Molt bé. Doncs moltes gràcies a tots tres per ser aquí amb nosaltres avui. Encara que no sigui el vostre marc ideal amb aquest soroll de moto i de cotxe. Però gràcies per haver estat aquí amb nosaltres. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu.